el fet de Sant Feliu, la primera, i també de la petanca de Sant José, que també la tenim com a soci. Quina és la taxa d'atur? Mira, hem baixat moltíssim. La taxa d'atur la teníem, vaig fer el tema de la ràdio, i havíem baixat en relació també a Catalunya. Catalunya està molt més alta i nosaltres estàvem al 8 i pico. Recentment, mira, una crema per la cara. Bueno, és de karité, d'aquestes biològiques, però bueno. No. L'altre dia m'estava celebrant el seu aniversari, el seu 30 aniversari. Bueno, l'Arxiu Comarcal, a veure, tenim dos. El que vam traslladar quan estava sota de Montserrat Roig i després quan vam fer-ho també el nou. Em sembla que eren 40. Al cine baix, l'última, doncs haig de confessar que no em deixen anar ni al cine. I l'altre dia volia anar a veure Avatar i no vaig poder ni arribar. Vaig veure la primera, m'agradava veure la segona. Algun concert del cicle contrabaix tampoc hi he pogut anar perquè les agendes en tenen així absorbides. I penseu que sempre és una de les coses que per mi sempre dic que és l'aliment a l'ànima i que abans d'anar-te'n a Barcelona consumeixis i facis cultura amb el talent que tenim a la nostra ciutat. Ara sí que m'has matat directament. No t'ho sabria dir quants uns i quants els altres. D'aquí, meu? L'últim reportatge vostre publicat, a veure que deixem fer memòria, perquè com que us vaig veient una darrere l'altra i el que veig més és el d'opinió, és el que em miro més. L'últim estàveu fent també aquell de la piscina, del complex i tot això. Mira, després del que ha passat en aquesta ciutat, nosaltres com a PSC hem pactat amb iniciativa anterior, hem pactat amb Esquerra Republicana, hem pactat amb el que era Convergència i Unió, i en aquests moments el que volem fer és tindre una àmplia majoria i governar aquesta ciutat des del nostre partit. La mancança més gran és la que hem estat viscut durant aquests anys i ara també, que és la neteja viària, és el tema de voluminosos, la recollida de voluminosos, el tema d'inseguretat per falta d'il·luminació en molts dels espais, que s'ha de millorar absolutament. En aquest sentit, i fer que tot el treball per les persones, posar-ho en el centre. Què és el millor? Tenim un gran valor que són les nostres entitats, les nostres colles, que no ho té cap dels municipis que tenim al voltant. A veure, la via única és la que tenim que tindre per sort en aquests moments, perquè tenim el soterrament, està en marxa. Hi ha molèsties que són aquesta n'és una, però en aquests moments tot el tema de l'obra segueix el seu timing i el tenim que tindre fins a finals de setembre igual, o ja no vull dir ni setembre, finals del 2025, i tindrem que tindre les molèsties que comporten una obra, però també les millores al futur que ens aporta tindre el soterrament a la nostra ciutat. Una cosa bona que tingui, mira, que va acabar els plans d'habitatge 2017-2022.